Bé, anem a seguir la segona part i tenim ja fet la part estètica, hem posat els noms de les etiquetes, dels botons, aquests botons ja els tenim posats, de la primera part, i ara ens faltaria afegir alguns elements que ens ajudaran a que funcioni. Primer posarem dos rellotges que el que anirà marcant la mascota quan vaiga activant-se. Aleshores anem a buscar, a veure si estan per aquí. Als sensors, tinc que anar a sensors i agafaré un i dos rellotges. Aquests rellotges també convé canviar-los el nom i aleshores aquest primer rellotge l'anomenaré clock necessitat i al segon rellotge li posaré el nom de clock, CLK resposta, perquè em faran falta per quan entresem ara a la part de blocs per a poder programar. També tenim que anar aquí a la part de baix on diu emmagatzematge i agafarem una cosa que s'anomena base de dades, la TinyDB. Esta TinyDB no la cal canviar-li el nom, la deixem tal qual. I també ens farà falta una cosa que podem trobar a l'interface d'usuari, que és el notificador. Aquest també l'arrosseguem, el deixem aquí. Aquest notificador, podem deixar el nom, o si no, poseu que sortirà exactament igual com ho tenim al document, doncs notifier. Doncs ja està, tenim el mateix nom i així està sempre més igual. I ens faltaria un so que ja ho van gastar en l'altra pràctica que vam fer del gall, que això ho trobem a multimèdia, arrosseguem un so perquè faci alguna cosa. Amb això ja tindríem tots els elements que ens fan falta per en tot cas, este del so, també li canviem el nom, li posem sound, i així serà exactament igual com ho tenim al document, al PDF, que no teniu el programa que es pot fer. Ara passarem a fer-lo i veurem com es fan els blocs. D'acord? Ara simplement el que hem de fer és a passar a bloques i anirem programant cadascun dels blocs que teniu al document. Anem a començar per el primer, que tenim que buscar-ho. Aleshores, busquem un segon, que ho tenim aquí. Vale. Primer, si ens hem de fixar que va per colors, aleshores, el primer és el de variables, tinc que anar aquí a variables, i ens diu aquí crear una variable global. Aleshores, aquí la variable li poso num necessitat. I aleshores li assignem un valor matemàtic, el valor 0, el trobem aquí, l'arrosseguem aquí i ja està. Després creem una altra variable, aquí, en la qual ara anirem assignant coses. Aquí posem el nom, posem LST de llista botons i assignarem una llista. Aquí estan les llistes, que està en color taronja. Crearem una llista. La llista, fixem-nos que aquí només n'hi ha dos, però jo necessito, com tinc 6 botons per a set, gana, pipí, avorriment, son i malaltia, simplement vaig aquí a l'engranatge i afegeixo 3, 4, 5 i 6. No, veureu, 3 i 3, 6, ara està bé. Vale? Ara ja tinc els 6 elements en els quals jo ara puc posar els botons. Els botons tinc que baixar cap aquí i tinc el botó de set, el botó de gana. Aquests botons doncs vaig buscant-los i aquí tinc el botó de set. Posaré aquí el botó de la set, el de la gana o el de l'avorriment. Aquí siguin per ordre, per a tindre-ho per ordre, és l'última de baix, la busco, la col·loco. El pipí, doncs busco baix de tot, trobarem pipí. El de l'avorriment, avorriment. El de la malaltia, o sigui que no té més dificultat, que és el fixar-se que simplement el programa el que estem fent és dir-li, a part tenim un sistema
En tot cas, això aquí ens avisa de quan fem algo mal. Ara diu que alerta perquè, clar, falta col·locar l'últim del botó, que serà el botó de son, que ara l'agafo, que és l'últim de baix, i el col·loco. I amb això ja tinc una part feta. En tot cas, puc fer-ho més gran per si algú no ho veu clar. Ja hem fet un primer bloc i ara tenim que posar les variables de les necessitats. Aleshores torno a la part de dalt de bloques i variables i creo les necessitats. Aquí torno a fer el mateix i li dic LST de llista necessitats. Aleshores tornem a fer el mateix, posem una llista de necessitats, creem la llista buida. De necessitats en tenim 6 frases que haurem d'anar afegint, com que aleshores han d'anar posant una... Aquí, ojo, que esta no és. He creat una llista buida, no. Això ho tirem a la paperera i a llistes agafo crear llista. I aleshores ara sí que vaig afegint, em sembla que són 6, doncs 3, 4, 5 i 6. Ja tinc aquesta part i ara o tinc el text, la frase que dirà la meva mascota, doncs ho trobo a text, que està en aquest color. Agafo el text, aquí està la frase, i aquesta frase la puc anar duplicar per tindre una altra, duplico, i així ne tinc moltes, perquè ara tindré que anar escrivint les frases que em fan falta. La primera frase serà em moro de set. Això ho dirà la mascota. L'altre li dirà tinc molta gana, em faig pipi, m'avorreixo, tinc son, no em trobo bé, veieu que aquí el compilador m'està dient que està tot correcte. Ara el que falta és anar seguint el programa. Jo crec que dit això, podreu seguir-ho amb el PDF que teniu, podreu seguir i acabar-ho tot el programa, provar-ho si funciona i segur que sortirà bé. Vale, doncs, moltes gràcies. Bé, per si hi ha alguna dificultat, anem a fer una tercera part i així quedarà més clar. Aleshores, el programa continuaria amb aquesta tercera part, en la qual tinc que anar a screen 1 i buscar quan screen 1 inicialitza, que és aquesta opció. L'agafo, la col·loco, en tot cas ho posem així més que es veiga millor, ho fem gran, i així ho podem veure bé tots, ben gran. I després ens diu lo del horizontal arrangement, que nosaltres no han canviat el nom, però ho agafem aquí, que és el contenidor horitzontal, i el contenidor horitzontal anem a assignar l'alçada que té. Aleshores, ojo, aquí ha entrat, i ara tinc que posar una funció matemàtica, que és de color blau, vaig aquí a matemàtiques, i tinc que buscar l'operació de dividir, que està aquí, o esta d'aquí, mira, esta d'aquí va millor, que és la de dividir directament, i aquí tinc que posar els elements, que és, per una banda, l'amplada, que aquí tindré, agafo este mateix i ho canvio, agafo aquest, el poso aquí dins i aquí canvio i poso amplada, i així ja ho tinc. I diu dividit entre 6. El número 6 ho trobaré als números, funció matemàtica, aquí, està el 0, doncs ho canvio i poso dividit entre 6. Així, quan inicia la pantalla, canviarà un poquet la mida del contenidor horitzontal i ja està, i res més. Ara tinc que fer el contenidor horitzontal 2, que este serà el 1, i este d'aquí serà el 2, doncs ara en aquest torno a agafar el mateix, el de l'alçada, assigna contenidor horitzontal. Contenidor horitzontal, alçada. Tornem a agafar, aquesta funció quasi la podem duplicar, i l'únic que hem de canviar és el número 2, perquè és el contenidor horitzontal 2. La divisió és la mateixa i així adelantem. Després tinc que assignar a la imatge de la mascota, tinc que buscar la de mascota, tinc que assignar a la... Aquí puc agafar qualsevol,
O sigui, però no com es compliquéssim, podem agafar qualsevol, el que siga, perquè jo ara simplement canvio les opcions. Assigna a la imatge mascota alçària, també ho hagués pogut buscar. Aquí puc aprofitar-ho també, duplico, l'únic que ho canviarem ara. I en lloc del contingut horitzontal era el vertical, com que este sí que no ens servirà. Aquí ho tindrem que tirar a la basura, ara quan s'obri la paperera. Ara. Buscarem el contenidor vertical, que és aquest d'aquí, agafarem en el contenidor vertical alçària, que és este d'aquí, però que ja us dic que podem agafar qualsevol, que tenim opcions aquí per a donar i vendre. Necessitem aquestes i ara aquí dividit entre dos. Ara tinc que posar a l'etiqueta benestar el text, com que ara busco l'etiqueta benestar, que és aquesta d'aquí, l'etiqueta benestar el text, puc agafar qualsevol, ja es dic, agafo la primera i canviarem l'opció, és més fàcil que anar buscant, poso text, i ara tinc que cridar la base de dades, la TinyDB, que és la que teníem aquí, que havíem fet, i aleshores tinc que agafar este d'aquí de pren este valor que et fa unes funcions lògiques i això ens ajuda a fer que el programa funcioni correctament. Aleshores tinc que posar aquí el valor 50 i aquí a l'etiqueta tinc que posar la frase benestar, que això tinc que anar a buscar a text i aquí la frase que afegim, aquí posarem benestar. Això es anirà escrivint el programa. Ara seguim i busquem l'etiqueta edat. Per això havien dit de canviar els noms, agafo la primera que trobo, no fa falta buscar exactament la mateixa, però que ara ho puc canviar. La NB, ara poso text i seguim la d'edat i ara tenim que posar la de color blau, la de matemàtiques, tinc que posar inferior, tinc que buscar una que diga inferior, que és això d'aquí, inferior. I ara tinc que tornar a buscar una altra de matemàtiques, la de dividir, que l'havíem gastat abans, aquesta mateix. I aquí en la de dividir tornarem a cridar la base de dades, busco baix, la TinyDB, i la TinyDB la mateixa que hem gastat abans, que és la de pren valor, tal. I ara aquí posarem, bé, aquí posem 0, aquí posem el número de fetes, aquí posem un número que serà 10 i dividirem per 10. I ara en farem un altre bloc. Ara ja hem completat este bloc i ara anem a fer-ne un altre que trobarem, que és el bloc que quan apretem qualsevol clic. Aleshores, tinc que anar baix de tot i aquí que posi qualsevol component, tinc que posar el més i triar qualsevol botó. Aleshores agafo la primera opció, quan qualsevol clic, faig aquí més gran perquè es veiga millor. Aleshores, tinc que posar un condicional, tinc que anar aquí dalt, buscar el condicional, un si llavors, el primer, si llavors, després en el matemàtiques, un de comparar, que és aquest, un comparador, que siga este més gran. Ja aprofitem que estic aquí a matemàtiques, agafaré el número 0 i aniré a les variables i posaré la variable que tinc de global necessitat, el número de la necessitat. Aleshores, ara tinc que assignar que vagin canviant la mascota, etc. Aleshores vaig a l'etiqueta anomenada missatges, aquesta etiqueta, agafo la primera que trobo, buscar-la exactament quina és, aquí li poso text, i el text que siga el text no res, que no escriga res. I ara tinc que anar a imatge mascota, a la de la imatge de la mascota, i aquest busco el de la imatge, aquest, perquè canvi la imatge, en lloc d'avorriment per mascota alegre. Aleshores ara està la imatge. I ara tinc que posar el rellotge de resposta. Al rellotge tinc que posar el temporitzador habilitat, que això ho trobo baix de tot. Temporitzador, assignem el temporitzador habilitat, aquí.
Temporitzador habilitat i la lògica de fals. Ara tinc que posar aquí a control un sí. Han fet un primer sí llavors, però ara té que ser un sí. Llavors, sí no. O sigui, ara tinc que agafar la segona opció. Posar-lo aquí dintre. I és un altre condicional en què primer anirem a variables, crearem una nova variable local, aquí, i l'assignarem, que és este d'aquí. Aleshores, posem en el llavors, aquí, al hueco del llavors. Ara falta posar, aquí tenim el sí. Tinc que posar primer un de matemàtiques, el de l'igual, me serveix, aquí en este bloc. Tinc que posar la llista, a llistes, tinc que anar índex llista, cosa, aquí dintre. Aquí va el component i global buttons, que són variables, tinc que anar aquí, posar el component, i una altra variable, aquí, que són els global list buttons. Esta. Després, l'igual, també a variables, poso aquí el global número necessitat. Ara ja tinc aquesta part, ara anem a la part de baix, aquí li poso la variable nou benestar. I assignarem aquí una de matemàtiques que té que ser la suma, una com està en engranat, aquí, aquesta d'aquí, que és suma. Posaré l'etiqueta benestar, aquesta etiqueta de benestar, li posarem el text, aquí, ho canviarem. No, esta no és, perdoneu. Esta etiqueta benestar, l'altra, la de... Esta és d'aquí, doncs, esta mateix. Canvio, en lloc de contingut poso text i el número matemàtica número 10. I així afegirem 10 punts al marcador del benestar. I així quan augmenta el benestar, ens augmentarà l'edat de la meva mascota. Ara, el condicional, vaig a control i busco un sí, llavors si no, poso un de matemàtiques, un comparador menor, trobem aquí el número, aquí 100, perquè serà el benestar, el màxim que pot tenir, 100, i la variable aquí benestar, nou benestar, que és el que anirà tenint, busco l'etiqueta benestar, el benestar, i assigno, agafo el primer que trobo, poso aquí text, poso la variable nou benestar, i després, si no passa això, doncs li deixo el benestar a 100. O sigui, puc agafar la mateixa, la duplico, aquesta d'aquí la tiro a la basura, agafo un número i ho deixo en 100. Val, ara ja només ens falta cridar la base de dades, la TinyDB, i que emmagatzeme el valor, que això tindrà després del bloc este signo. Aquí li posarem la variable nou benestar, una altra vegada variable nou benestar, i aquí el benestar. Hem de posar, aquí posarem text i posarem benestar. Després vaig al rellotge, al rellotge en teníem dos, doncs agafo el del rellotge de necessitat i agafo el temporitzador habilitat que està de color verd i li dic que sí. Un segon, aquí, i li dic que en lògica que és cert.
Val? I aquí el si no ens fa falta el bloc que, si ho heu vist al PDF, es diu cridar penalitzar, que això s'ha de fer una subrutina. Això es fa per estalviar programa, que ara ho farem. Per fer la subrutina, el que tinc que fer és, ara m'aniré cap aquí a la dreta i farem un procediment. Un procediment és això d'aquí, li afegirem un argument al procediment i aquí l'argument serà el... Un momentet, aquí al procediment li posarem el nom penalitza, aquí posarem punts i aquí serà la penalització quan no cuidem bé la mascota. Aleshores, ara tenim que crear una variable, creem una variable local i assignem, aquesta d'aquí, assignarem el nom és el nou benestar, assignarem a l'etiqueta LBL benestar el text, agafo una d'aquestes de color, posem aquí ara centrats per veure-ho millor, aquí text, i li posaré punts, que és la variable que acabo de crear, que tindré aquí, falta l'operacional, que és la restar punts, que seria millor un segon, aquí m'era massa ràpid, el de restar, doncs agafo aquest i assigna, això va aquí dintre i este anirà aquí dintre i ara ho col·loco. Bueno, aquí van els punts i ja tenim l'etiqueta ben creada. Ara un sí, llavors si no, a control sí, llavors si no, tinc que posar el comparador matemàtiques, aquest, el major que 0 i aquí l'etiqueta del nou benestar. Ara, llavors, assignem l'etiqueta LBL benestar, assignem text, agafo aquesta mateix, poso text, li poso la variable nou benestar, crido ara a TinyDB, busco emmagatzemar valor, aquest d'aquí, busco la variable, la del nou benestar, li poso aquí, nou benestar, li poso el text, l'etiqueta, el text benestar, després vaig l'etiqueta del rellotge, a veure, vaig al rellotge necessitat, agafo una en temporitzador habilitat, aquí dintre, tot això ho teniu al PDF, que es veurà, li poso la lògica cert, aleshores, això ja està, i ara al si no, un segonet que això té que estar aquí dintre, perdoneu, ara aquí baix tinc que anar a l'etiqueta benestar, LBN benestar, aquí està l'etiqueta benestar, li tinc que posar aquí, i assignarem un text, el número 0, assignarem a la imatge mascota perquè així canvi. Agafo un qualsevol perquè no, me costa més buscar-lo que ara aquí canviar-lo. Aquí poso visible i aquí la lògica fals. Vale. Hem assignat la part del si no i encara faltarà cridar el notificador. El notificador estava aquí baix. Este notificador tinc que cridar-lo i mostra finestra de selecció, que és això d'aquí. Mostra finestra de selecció
i li tinc que donar missatges, que això seran text, que tinc que anar agafant-ne un grapat. Este puc duplicar-lo, però no tindré que anar a buscar-lo, duplico. I ara simplement és escriure la teva mascota ha marxat. Aquí escrivim. La teva mascota ha marxat. Has de cuidar-la millor. La segona frase, mascota. La tercera, acceptar. I l'altra, sortir. Amb això ja tenim la part del notificador i hem completat la subrutina. La subrutina aquesta que s'anomenava penalitzar, que està en feia falta a la part del programa que ens feia falta al si no penalitza. Ara vaig cap aquí a la part esquerra, que estàvem fent, i aquí a la part de baix, al si no, tinc que anar a procediments, i a procediments tinc que és la subrutina que he creat. Això s'utilitza moltíssim en programació per no fer un programa superllarg, sinó es fa un apartat a banda, i aleshores la funció penalitza és tot això que acabem de fer ara. Aleshores, el penalitza li assignarem punts, si fem alguna cosa malament, que no cuidem la mascota, per una vegada ens restarà 20 punts. Després assignarem a una variable el número 0 d'entrada. Aquí l'assignarem a global necessitat, el número de necessitat, el número 0. I amb això haurem completat tot este bloc de qualsevol clic. Anem vigilant sempre que tinguéssim el mostrador d'avisos aquest a 0,0 perquè ens està indicant que estem fent-lo bé. Ara anem a per un altre bloc. Ara anem a fer el bloc del temporitzador. Crec que ho hem fet en ordre diferent al PDF, podem fer-lo. L'ordre no afecta. Aleshores ara tinc que anar al rellotge de necessitat, este d'aquí, agafem aquesta opció, i fem-ho gran perquè es pugui veure bé, i ara tinc que anar a crear una variable. Crear variable local. Aquesta no és, un segon. Aquí està. I li posem de nom número queixes fetes, i després anem a matemàtiques, l'engranatge, el de sumar, posem aquí, posem-ho gran perquè es veiga el número 1, poso aquí va l'1, i aquí tinc que posar el de TinyDB, la cridaré para que prenga un determinat valor, esta la duplico, aquí posarem, no faré tan gran perquè si no, no cap, aquí posaré num fetes, aquí posaré 0. Ja tenim esta part, així, es veu millor. Ara, en TinyDB, cridem TinyDB, aquí estem, TinyDB, emmagatzema valor, aquí el número de fetes, esta la puc duplicar i l'aprofito, ve aquí, aquí la variable, aquí dalt, variables, número de queixes fetes, i baix tinc que assignar a l'etiqueta LBL edat, aquí, edat, li poso text, i aquí posaré la funció inferior, aleshores tinc que anar a matemàtiques, tinc que buscar inferior de la divisió, o sigui, el número per baix és una manera d'arrodonir-ho, de divisió, o de dividir, aquí està, aquí el número 10, dividirem entre 10, i aquí el número de queixes fetes, que és variable, aquest d'aquí, número de queixes fetes. Ara, seguim, faig un poc més petit,
Ara tinc assignar a global necessitats, torna a una variable, seria assigna, ha d'anar fora aquí baix, assigna a global número necessitat, un número aleatori a matemàtiques, aleatori, podem trobar-ho, un número aleatori, aquí està, enter aleatori, entre l'1 i la longitud de la llista. Longitud de la llista, tenim que trobar-ho aquí, entre 1 i, aquest el tinc que treure, este 100, longitud de la llista i la variable global necessitat. Global llista necessitat. Després assignarem a la LB missatges, l'etiqueta missatges, aquí està, agafaré un aquí baix, li poso text, seleccionarem un element de la llista, l'element de la llista en blau, seleccionem un element de la llista, aquí està, variable, una, que esta és llista necessitat, i esta d'aquí és número necessitat, i ara assignarem a la imatge mascota aquí teníem LB missatges, vale. Ara assignem a imatge mascota assignarem una imatge que serà la imatge mascota trista. Este que diu avorriment, agafo i busco mascota trista. Després assignarem el... Ara aquí hem posat mascota trista i busco ara el rellotge de resposta i poso temporitzador habilitat. Aquest d'aquí, temporitzador habilitat en lògica cert. Aquí cert. I em falta cridar el so. El so posarem que faci una petita vibració per avisar-nos de que la mascota ens està sol·licitant la nostra atenció i podem posar que vibra durant 1000 mil·lisegons, que són equivalent a un segon. Amb això hem completat el primer bloc de rellotge necessitat. Ara
Anem a fer l'últim bloc, el notificador. Busco notificador. Aquí està el notificador. Quan notificador, després de seleccionar, ho poso on siga, a qualsevol lloc. Fem-ho aquí ben gran per a que es veiga bé. Quan notificador, després de seleccionar, crido a la TinyDB, la meva base de dades, emmagatzema valor. Emmagatzema valor, poso l'etiqueta benestar, tinc el text, poso aquí, ha escrit benestar, agafo el número 50, després duplico aquesta i ara en lloc de benestar li dic número de fetes, li poso el número 0 i ara un llavors sí, si no, o sigui que queda aquí, que ho trobem a control, li poso un de lògica get, que em dirà primer la variable selecció amb el text acceptar. Aquí tenim acceptar. I ara assignarem les etiquetes. Agafo aquí qualsevol etiqueta. Esta la duplico. I la canvio aquí. És l'etiqueta LBL benestar. És text. Esta segona és LBL edat. Aquí també text. I aquí posarem en un el número 50 i en l'altre 0. En este 50, en este 0. I ara tinc que anar a imatge mascota, també agafar, assignar imatge mascota, que agafo qualsevol, imatge mascota visible, i la imatge de la mascota que vull no és la d'avorriment, la col·loco aquesta per... Un segon, que aquí no, esta no és la que té que anar, aquí té que anar la lògica cert. Ara, assignem imatge mascota visible cert, ara aquí, me duplico una d'estes, poso aquí, que em pose LBL, aquí ve ara missatges, que és esta d'aquí, missatges text, i que diga, en lloc d'acceptar, que diga hola. I el rellotge necessitat, vaig al rellotge necessitat temporitzar habilitat. Rellotge temporitzar habilitat, lògica cert. I amb això ja hem completat, falta només el si no tanca l'aplicació, que això està a control, a baix de tot tenim tanca l'aplicació, i amb això hem completat tot el nostre programa. És un programa ja més complex, però que podeu fer-ho. Faltaria ara tornar aquí al disseny, podem personalitzar-ho aquí a l'escreen, simplement quan aneu a screen ho puc, li podeu posar el text d'aquí en lloc d'escreen, ho podeu posar realitzat, o podeu posar el nom i ja està, Vicent Ferrer, o el vostre nom, i així quan ho tindreu més personalitzat i quedarà més xulo. I així si compartiu l'aplicació sempre queda com un poc de drets d'autor, bueno, que ho heu fet vosaltres. Aleshores, ara ja només falta el passar-ho al mòbil. Fa falta un mòbil Android, però jo genero un arxiu APK, entreguem l'APK i provem si funciona. Moltes gràcies. Ara ja sortirà el codi QR per a passar-ho al mòbil i l'APK per al Classroom. Aquí ho tenim i ja està. Molt bé, doncs moltes gràcies. Bé, si ho heu provat, veureu que va molt ràpid. Va tan ràpid que no funciona. Aquest és un problema que passa en molts programadors que han de controlar molts paràmetres i a vegades n'hi ha errades, però sempre n'hi ha solucions. Aleshores faltaria, perquè no anarà tan ràpid que no ens deixa jugar, tinc que anar a canviar estos paràmetres que són els del rellotge. Si vull que vagi més lento, que evidentment va massa ràpid,
jo regulo la velocitat amb l'interval de temps. Simplement poso aquí un 0 i aleshores va més lento, i si vull que encara vaiga més lento li afegeixo un altre 0. És per augmentar el temps en què la mascota mos està, diguéssim, marejant. Si està molestant, doncs cada 10 segons o volem més temps. Això es pot regular des d'aquí. I també hem de donar un poc de temps per poder contestar i atendre a la nostra mascota. Tenim per defecte un segon, que un segon quasi no dona temps. Aleshores, podem ser més generosos i podem dir que mos deixa 5 segons, per si de cas, per poder contestar. O sigui, a cada 10 segons ens diu una cosa, ens diu algo, que ho puc regular-ho aquí, puc posar, si vull, en lloc de 10 segons, doncs poso 60.000 i tindré a cada minut me marejarà. És molt pràctic i simplement canviant este paràmetre li dic en quina freqüència vull que em diga coses. Ara estaria a cada 10 segons i tinc 5 segons per a contestar. Com que això ja és qüestió de calibrar el programa al nostre gust i ja el tindríem personalitzat. Li hem posat aquí el nostre screen, li hem posat cadascú el seu nom i així queda molt bonic i espero que gaudiu d'aquesta pràctica. Moltes gràcies.